L'especial Picapo i Negre vi de finca és un vi que és emoció, que és sentiment. Primer de tot perquè està fet amb una varietat que nosaltres vam descobrir d'antics ceps d'aquí, de la pròpia finca, i que vam trobar que era això, Picapo i Negre. És una varietat que va ser descoberta 100 anys abans que el Picapo i Blanc. Per tant, van creure que era motiu suficient com per explorar i treballar aquesta varietat per veure quin resultat donava. Després de molt de temps treballant amb aquesta varietat vam veure que tenia unes característiques organolèptiques superinteressants, que és la varietat que més transmet aquest paisatge que tenim aquí, envoltant sempre aquesta finca de bosc i sempre amb l'atenta mirada de la muntanya màgica de Montserrat, que no només és una muntanya que ens dona una visual magnífica, sinó que també influeix climatològicament en la nostra propietat. Això creiem que és un gran valor que tenim a casa nostra i que és responsabilitat, sobretot nostra, de mantenir i explorar aquest tipus de varietats que estaven pràcticament desaparegudes i que gràcies amb aquest temps d'inversió d'explorar hem aconseguit un vi que realment és identitat, és autenticitat i és molt, molt diferent a cap altra de les varietats i vins que ens podem trobar actualment en el mercat.